Llavors, Captio és un projecte que porta en actiu des de 2012. Realment l'origen de Captio és un projecte anterior. Vam realitzar un pivotatge d'un primer projecte. Estàvem desenvolupant una plataforma relacionada amb temes de facturació online, una plataforma web, i per a aquesta havíem desenvolupat una sèrie de tecnologies al voltant de l'OCR, lectura automàtica de caràcters, que vam decidir reaprofitar. Vam veure una oportunitat i vam fer un pivotatge bastant radical. Llavors, en quant a la idea naix d'una experiència pròpia. Captio és una plataforma que serveix per a gestionar millor les despeses de viatge. Segurament aquí molta gent ho haurà sofert en primera persona, el tema d'anar viatjant, recopilant tiquets de les despeses i a final de mes sentar-se davant d'un Excel, davant d'una intranet, anar-los picant un a un i fer un informe de despeses que segurament hauràs d'enviar a algun supervisor que te l'aprovi, etc. Molta paperassa, un procés molt poc eficient i un mal de cap, en definitiva. Llavors, en base a això, vam decidir que això es podia fer millor. Vam pensar que podíem aprofitar aquesta tecnologia, aquesta sèrie de tecnologies que ja havíem desenvolupat, transformar-les una mica per a facilitar tot aquest procés. Llavors, en base a això, vam definir Captio, va donar lloc al que seria Captio. Captio és una plataforma, té diversos components, que serveix per a integrar, gestionar tot el procés des del report de despeses, passant per la supervisió, fins a la comptabilització de les mateixes. Llavors, hi ha una part important, que és l'aplicació mòbil, que és la que usa el viatger, la persona que passa despeses per a, en comptes de guardar els tíquets, fotografiar-los i digitalitzar-los. I després hi ha una part que és una web app, que està més enfocada al control, supervisió, administració d'això. És una plataforma al núvol, tot passa per internet, i bàsicament el que oferim és digitalitzar aquest procés que fins i tot a dia d'avui és molt comú. La majoria d'empreses gestionen el procés en base a etiquets, en base a tasques manuals. Llavors, oferim una millora del control, una millora de l'eficiència i una millora de l'estalvi. Vam ser pioners pel 2012 en llançar una solució d'aquest tipus a Espanya i ara mateix som líders del mercat en aquest segment. Aquí us he posat algunes captures de l'aplicació mòbil. Obviarem una mica, donat la naturalesa de la ponència d'avui, obviarem una mica la part de la web app, però centrar-nos en la part mòbil, el que la persona que viatja bàsicament fa és té el seu mòbil en ell o en ella, lògicament, és una eina que tothom a dia d'avui porta sempre en si, llavors és molt indicat per als viatges d'empresa. I en comptes d'anar a un pàrquing, anar a un restaurant, un peatge i guardar el tiquet i arribar a final de mes en una cartera inflada, plena de tiquets que ha de picar, simplement els fotografia. Llavors, a partir d'aquí passen dues coses que són fonamentals. Una és el tema de l'OCR. Este OCR que havíem desenvolupat per al primer projecte el vam adaptar per a que extragués d'aquestes captures, d'aquestes fotografies, les dades bàsiques per a fer la nota de despeses. Extrau automàticament el nom del proveïdor, la data del tiquet i l'import. Llavors, en base a això, a l'hora de fer la nota de despeses és tan fàcil com fer un clic. Està tot llest al núvol per a que quan s'hagi de fer el report sigui totalment automàtic. A banda, un altre punt fonamental és que estem homologats per l'agència tributària. A dia d'avui, el que la legalitat exigeix és que tots aquests justificants relacionats amb les activitats del negoci se guarden per un període de 5 anys en format físic. Llavors, les empreses en teoria tenen que tindre arxius per a guardar el paper original, el justificant original. Quina és la salvetat d'això? Que tu hagis fet una captura, hagis digitalitzat aquest justificant en paper en un mètode homologat per l'agència tributària. Llavors, és un fet diferenciador respecte a la nostra competència que el que fa és garantir l'eliminació total del paper. Tu fas la captura i te'n pots oblidar totalment del paper.
I a partir d'aquí, tota aquesta informació passa al núvol, passa al núvol de Captio. Al núvol estan guardades tant les imatges certificades per l'agència tributària com les dades desglossades que l'OCR ha interpretat, i a partir d'aquí se pot fer la nota de despeses. Un cop has fet la nota de despeses, també des del telèfon mòbil pots fer clic a un botó per a que aquesta nota de despeses automàticament sigui enviada al teu supervisor. Captio és una eina pensada fonamentalment per a entorns d'empresa. De fet, entorns d'empreses grans. Com més gran és el número de gent que viatja, passa despeses, més gran és la problemàtica i més gran és el guany que pot oferir Captio. I arran d'això, aquest seria el punt d'entrada, l'inici del procés, però que sapigueu que després hi ha una part on se comproven també automàticament que s'hagin respectat totes les polítiques de despesa marcades per l'empresa, que no hi hagin tíquets duplicats, per exemple, que no hi hagin tíquets que s'han passat en cap de setmana, que no hi hagin tíquets que no hi hagin gastos que no estan justificats, tota una sèrie de coses que habitualment porten molta feina als supervisors, són de fet ingestionables si gestiones un grup gran de gent, i tot envia en pos d'automatitzar un procés que fins ara requeria molta feina manual. Llavors, bàsicament en això basem la nostra proposta de valor, principalment en guanyar visibilitat. Les empreses, potser hem de parlar una mica del tipus de públic al que venem aquesta solució. El nostre target dins les empreses són els departaments d'administració i finances. Són gent que són propietaris del procés de gestió de despeses, d'aprovació de despeses, i és gent que està molt interessada, o sigui, el seu paper dins l'empresa passa per controlar de forma efectiva les despeses i estalviar allà on se pugui estalviar, veure si són correctes o no. Llavors, el que oferim és un guany de visibilitat en tots els processos de passar despeses. També oferim, a la segona columna, si veu el signe del dòlar, un millor aprofitament dels recursos. Una gran cosa que oferim és un guany de l'eficiència. Penseu en totes les hores que heu destinat o que destina un equip comercial a fer un informe de despeses, però també el temps que destinen els supervisors a controlar que tot estigui en ordre. Tot això és temps que realment és de molt poc valor, ofereix poc valor a l'empresa i per tant estaria bé estalviar-lo. Llavors, en la interpretació automàtica, generació automàtica, supervisió automàtica, comptabilització automàtica, eliminem tota aquesta feina d'ordinador perquè la fa realment un ordinador, un programa. També una de les grans coses que oferim és l'eliminació total del paper. Captio, de fet, va sorgir sense l'homologació per l'agència tributària. Als seus inicis, el 2012, s'oferia simplement com un mètode per automatitzar la generació de notes de despesa en l'OCR, però realment vam veure que tenia molt de sentit poder ja eliminar totalment el paper. El paper sol ser una font de problemes per a les empreses, té una sèrie d'efectes negatius associats per a la gestió. Llavors, en l'homologació el que oferim és una eliminació total a tots els efectes, també els legals, dels justificants en paper. I finalment Captio s'usa també en entorns on hi ha molta gent implicada, on hi ha molta gent de molts tipus diferents, que hi ha gent més avesada a les noves tecnologies i hi ha gent menys avesada. Llavors, un dels nostres grans objectius també és fer una cosa que sigui usable per tothom, que sigui molt fàcil. Entrant en Captio com a empresa, portem, sumant els dos projectes, més de 6 anys dedicats a la investigació i al desenvolupament de tecnologies aplicades en aquest camp. Vam ser pioners al mercat espanyol. A dia d'avui tenim més de 40.000 usuaris. Per a que vos féssiu una idea del volum d'informació que gestionem més de 5 milions de tiquets anualment i a dia d'avui tenim clients a més de 10 països. Hem tingut diverses rondes de finançament i comptem en fons de capital risc com Kibo Ventures, que és un fons de capital risc de Telefònica, també hi ha un de Banc Inter i VentureCap, que va ser el primer fons que va apostar per nosaltres i en total, ara no recordo la xifra exactament, però portem més de 4 milions d'euros de finançament aconseguit.
Parlant del model de negoci, de com venem, degut a la tipologia dels nostres clients, que solen ser empreses grans, sí que hi ha una part de captació del client important que es fa online, diguem, però realment seguim necessitant una força comercial, una força de ventes tradicional, diguem, i també ens movem també molt a través de distribuïdors, de partners. Llavors, aquests són alguns dels nostres clients. Veu que una cosa que cal destacar és que el procés de gestió de despeses és una cosa totalment transversal, és independent del sector. Llavors tenim noms del sector assegurador, com FIAC, BBVA o financer, com BBVA, Bankinter, serveis, alimentació, o sigui, tothom gestiona despeses, i com més gent hi ha movent-se, més gent hi ha viatjant, més gran és aquest problema. I finalment m'agradaria acabar en un cas molt paradigmàtic del que oferim a les empreses, que és el cas de FIAC Seguros, FIAC Assegurances, que bàsicament tenia un procés basat en el paper i tenia tots els comercials de carrer passaven despeses i hi havia una persona al seu equip que estava íntegrament dedicada a supervisar aquestes despeses. Llavors va haver un moment que allò anava creixent, vam veure que era ingestionable, que no donava l'abast més. La gent comercial anava creixent i aquesta persona cada vegada tenia que supervisar. Llavors, en el seu moment, això va ser un dels nostres primers clients, FIAC, i va veure que estava en el dilema de canviar aquesta metodologia, de canviar aquest procés o de contractar una altra persona. I, afortunadament, per a nosaltres, però també per a ells, van decidir apostar per Captio, van implantar Captio per a supervisar automàticament tot el que eren les notes de despeses de l'equip comercial. Llavors, hi havia una primera capa automàtica de comprovació que Captio oferia, perquè tu pots implementar totes les polítiques de despeses. Llavors, el bo de Captio és que tu fa exhaustivament, te controla tiquet a tiquet i et controla absolutament totes les notes de despeses. Llavors, la persona que tenia que supervisar simplement supervisava les notes de despeses problemàtiques, les que Captio havia detectat que hi havia alguna situació potencialment conflictiva que se devia revisar. I un resultat també va ser una mica col·lateral, però va ser un gran guany, que va ser que la percepció d'un major control, de que tot se revisava fil per randa, que tot se comprovava que estava totalment correcte, va fer reduir la despesa mitjana en un 30%. I bàsicament és això. Si voleu... Carmen? Moltíssimes gràcies, Dan. Si us sembla, podem obrir el torn de preguntes. Jo potser aprofitaré per fer-vos una als quatre, qui vulgui que contesti. Tenint en compte els milions d'apps que existeixen, com feu per... i tenint en compte, a més, que la gent utilitza un número limitat d'apps dintre del que seria el seu smartphone, com feu per fer-vos un lloc en l'smartphone perquè la gent us utilitzi d'alguna manera? Jo que estic més orientat a B2C, crec que el Sergi us ha explicat una mica el que són Facebook Ads. Ara mateix és l'eina que millor funciona a nivell de màrqueting, perquè fas una campanya allà, dius exactament quin target vols que vegi la teva campanya i sobretot és el fer campanya, és la nostra eina principal, i mesurar la campanya, dir molt bé, hem fet una campanya a Twitter, hem fet una campanya a Facebook, quin ha funcionat, quin target ha deixat de funcionar. Va per èpoques també, en els últims 3 anys ha canviat molt, va haver-hi un parell de mesos màgics que cada euro que invertíem en una campanya de Facebook en recuperàvem 1,2, que si aquells 2 mesos que haguessin tingut més diners hauríem guanyat molts diners, però va canviant molt i no has de parar de provar una campanya, mesurar, provar, mesurar, veure competència, perquè al final
estàs en un món en què la teva app s'assembla a altres 3 o 4 apps, segur, ja no existeix aquella que la teva app és única, i estem tot el dia fent campanyes online. Hi havia una altra cosa que va funcionar molt bé al principi, que eren les apps de Discovery, com era App of the Day o Free App a Day, i tenia una potència brutal en quant a fer una promoció molt forta, tan forta que Apple es va fer fora de la seva store perquè controlaven els rànquings només pel fet de promocionar una aplicació. És a dir, hi ha unes eines i és qüestió d'anar-les provant. D'un any per l'altre hi ha eines que deixen de funcionar i que comencen a funcionar unes altres, o sigui, és molt prova i error, i treballar molt el màrqueting, el que deia 80-20, és una realitat. Has d'estar tot el dia fent campanyes i fer un planning cada mes, fer una campanya una mica diferent.